Sí, tothom es mereix algú millor, però nosaltres, déu-n'hi-do, tenim lo milloret de cada casa. I un exemple de tot plegat és comptar amb el senyor Josep Maria Reventós i el seu safareig. Molt bon dia i bon any, molt senyor bona, Reventós. Bon any, molt bona. Aquest banjo, que... T'ha agradat? Sí, sí, perfecte. Bueno, el vam gravar l'altre dia, teníem una estoneta amb l'Eric, amb el nostre tècnic, i vam dir, va, a veure si ens surt. T'agrada o què? M'agrada, és perfecte. Això és un solo de sí, sí, de, bueno, del mateix Eric. Escolta, escolta, jo vull veure. A veure. Sí, sí. Amb l'harmònica també. Sí, sí, sí. Molt bé. Bueno, una mica tema Billy el Niño, que dèiem. Sí, doncs, també. Una mica va per aquí. T'agrada, t'agrada. Sí, sí, sí. Molt bé. Fotem un gramàs ara. Aquest any he dit, Reventós, calma't. Calma't, a poc a poc, tranquil. Sí, no ens estressem. Sí. No. No caldria. No, perquè no caldria. No pot ser. Molt bé, calma, però escolta'm, comencem el 2024 bé, no? Sí, Fas bona cara. Bueno, m'he afaitat i cada vegada que m'afaito em recordo la meva tieta. Què dius? Me'n veig a la mirada i dic, mira, la meva tieta. Ah, no, que sóc jo. Sí? Però sí, sí. O sigui, ella és el Reventós, però afaitat. Bueno, si li dic, s'emprenyarà. Sí. Què dius? Val més que no t'estiguis escoltant. No, sisplau, millor que no. Millor que no. Deixem-ho així. No, pobra dona, tampoc es mereixeria ara aquí. No, sisplau, pobra. Molt bé, i com van les coses? Bueno, bé, va les coses bé, però mira, ja aprofitem, ja engeguem amb el safareig, amb canes allà. Sí, i tant. De fer el safareig, perquè estava a casa meva, digue, falta alguna cosa, que és el safareig. El safareig, vinga. I perquè vinc aquí a explicar les coses que a mi em posen nerviós i... Una de les coses que em posa especialment, no nerviós, però inquiet, és que s'acaben les festes de Nadal, s'acaba tot. Però encara, segur que hi ha molta gent que ens està escoltant que mira allà a un racó de la casa seva i encara està a l'arbre muntat. A veure... De vegades, sí, bueno, és que diuen que fins a la Candelera s'hi ha de... Quan és la Candelera? No ho sé, ara ho mirem ràpidament, però això... Jo, mira, fa poc... És el febrer, vull dir. Vaig sentir, sí, que... No sé si és el 8 de febrer, sí. Però que hi havia, com permís, no sé, aquí... El 2 de febrer. És que el 8 ja és molt... Bueno, que hi havia un permís, però no sé per què. No sé, que s'ha d'allargar això de... Però vaja, vols que et digui la veritat? Hi ha gent que treu l'aspirador i... Clar, és que passa en via. No hi ha cosa més trista per mi que passar les festes... Sí. Veure, avui estava esmorzant on vaig sempre... Sí. I havien posat, encara estava posant l'arbre i Nadales. Què dius? I dius, què passa? Bueno, i el pitjor d'això és veure agonitzar els pastorets i Sant Josep allà, que diu, escolti, per la mort de Déu, em vol posar allà dins d'una capsa, que ja en tinc prou d'aguantar aquí. Que allà ho demana, no? Sisplau, tu saps com ha de tindre les cames aquell home? Perquè la Verge Maria està asseguda. Ah. I els altres van al damunt d'una gepa, els reis, però Sant Josep en peus com un valent, aguantant. Està allà... El que ha d'aguantar, o sigui, que aguanta físicament i el que no és físicament, el que ha d'aguantar com va aguantar aquell home. Ara t'escolto. Per tant, no cal agonitzar tant el drama. Que ja està demanant ja Sant Josep el paper de diari, embolica'm dintre el paper de diari, sisplau. Va, aquelles boles. Però, escolta, ja no et dic res la posició del caganer. Bueno, imagina't. Aquell tio ha de tindre uns muscles a les cames, però... Ha de tenir genolls de titani, pràcticament. Sí, allà aguantant com un senyor. I no sé si deu patir més d'olor i de morenes, perquè no és bona la posició. Sí, perquè anar apretant. Clar, allò fa... I ja no dic res que hi ha al costat. Imagina't els veïns. Però escolta, diguem, parlem de l'àmbit domèstic, ja no solament és l'àmbit domèstic, tu surts avui mateix, quan venia cap aquí, al pas de l'Ajuntament aquí a Sant Boi, encara està posant un estel, però és molt trist, perquè està l'estel posat i es veu el cable penjant. Què dius? Sisplau, traieu-lo. Per favor, que això ja fa nosa, aquí. De dia és trist, però de nit... L'avantatge és que no es veu gaire, però si et fixes, es veu allà un estel posat, amb un cable penjant... Ja no hi ha la màgia del Nadal que... I si no és un estel? I si és una mena de meteorit que avisa que... A veure... Saps què vull dir, alguna cosa? Si ho volen aprofitar, o sigui, per Nadal, estel... I ara, després de Nadal, és un meteorit. Aleshores, d'acord, però que l'encenguin, perquè està apagat. Clar. Però no és cosa de Sant Boi. Allà vaig passar pel Cornellà. Ah, sí?
aquest Nadal s'han posat com bastants, a molts jocs una mena d'arcs vermells que són com si fossin un tipus de regal, bueno, alguna nadalenc. Val, sí. Que el Nadal estava encès la nit, clar, ja, maco, ja, ja, però ja. Clar, ara, allò, què fot allò enmig? Aquella escenografia. Clar, o sigui... Era Cornellà? A Cornellà, sí, però altres llocs també, que segur que n'hi ha. Perquè... No, és que si només fos a Cornellà, dic, calla que no estiguin esperant que pugi l'Espanyol de primera aprofitin una mica la bueno, fer pues, festa. Si han d'esperar això... Bueno, sí, deixem-ho aquí. I a més, Cornellà al Prat també. El Prat també deu passar. No, perdona. No, que era... M'ha vingut un pensament. Era una miqueta... I simplement això, recordar a la gent que, sisplau, que recullin les coses i als ajuntaments també, les brigades municipals. Clar. Que qui sigui doni l'ordre, aneu a recollir això. Aneu a recollir els camins. Que ja no toca. Ja, Pastorets. A mi estava esperant el dia 2, A mi no... Potser és la tradició, és això, és fins al dia 2 s'ha d'aguantar aquí com un senyor. Perquè, clar, quan ho posen, cada vegada ho posen ja pràcticament a finals d'octubre, no, aleshores sí que hi ha pressa per posar-ho. Però per quitar-ho, no va dir. Ja tens raó. Per treure-ho, no. Ja tens raó. Tothom corre a l'hora de voler posar-ho, però tothom s'amaga a l'hora de recollir-ho. Ja, això sí. No, però, sisplau, anem a recollir. Sí. Tots a casa nostra, clar. I a casa meva aquest any ha sigut de rècord. Sí? Perquè ja està recollit. Normalment aguantava fins al març, fins a l'abril. Què dius, ara? He de dir... Aquest nivell? Aquest nivell, sí, arribàvem a aquest nivell. Però aquest... No, molt bé. I no ha sigut... Podia jo marcar-me el punt, però no ha sigut responsabilitat meva, ha sigut la meva dona que ha dit, vinga, sisplau... Ja, ell ha dit, saps què? Vinga, sí. Sant Josep, ja demanen paper, demanen capsa. Hauríem d'inventar això que jo et deia, una mena d'aspirador gros, de boca grossa... Sí, però ample, que xucli de cop tot el pessebre. No, i això faria que la gent no tingués tanta mandra a l'hora de recollir. Que fos un segon recollidor. Recollidors de pessebres, què et sembla? Sí, però imagina't que, clar, això s'hauria de guardar, no?, i per l'any següent, escopidor de pessebre, que fossis... Hosti, sí, no sé, si tenim el so aquí d'un... Saps què vull dir? Sí. No, estaria molt bé. Recollidor i bueno, escopidor és una queda mica... Malament, queda una mica malament. Posador, no? També una mica estrany. Extractor... Bueno, no sé com ho podríem dir, però... Tu t'imagines allò sí, de... Ei, escolta! Mira, si ho recull... S'ha anat el pastoret. Mira, ja no hi és el caganer. Mira, el caganer ja no hi ha deixat res. Mira, ha xuclat una gallina. Clar, per recollir bé, perquè no es necessita gaire ordre. Clar. Però, clar, després per posar... Clar, a l'hora d'extreure... El millor s'ha d'anar en compte perquè... Una barreja, aquí se't barreja tot. Amb l'arbre sí que aniria potser millor, no? Perquè seria cap a dintre i després cap a fora. Sí que és veritat. Sí. Mira, bona idea. Ja ens ho mirarem. Ja ho mirarem, això, a veure. Ja ens ho mirarem. Farem el primer duro. A veure, doncs mira, a veure si és veritat. Sí, recollidors de pessebres. Doncs mira, ara afegim més coses. Sí. Jo que encara estem a temps. La pregunta és, bon any, fins quan? Fins quan desitjar la gent bon any? Sí, aquesta pregunta la fèiem l'altre sempre, dia. Sempre, no, és un clàssic. És que és complicat. Quan? Però jo, permet-me, per mi la resposta, la pregunta no és aquesta. No? No, perquè tu dius bon any a una altra persona, però has de tenir en compte una cosa important, que és molt probable que aquella altra persona tingui bon any també serà gràcies a tu. Ah. Entens? O sigui, jo faré que tu dius bon any, però gràcies a mi... Clar. Amb les interaccions que tinguis amb mi, jo procuraré que el teu any sigui bo. Ja. O sigui, et responsabilitzes de que amb aquell li vagi bé. Per exemple, el meu fill, si dic bon any, dependrà pràcticament de mi que tingui bon any. Però amb un altre, si dius bon any, què vol dir? Que li pagaràs els autònoms, tu? Això seria molt bon any, Això... No, per això et dic, compte aquí. No? Compte amb el que es diu, doncs. Perquè tu li dius un bon any i ella pot dir, bueno, depèn de tu. I aquí tenim ja el problema. Aquí ens ha enganxat. Depèn de tu. Què vols dir amb això? Què faràs per mi? Seria una bona resposta que quedaria. Mira, encara puc fer-ho aquest any. Encara hi ha temps. Vaig a provar-ho a veure què passa amb algú. Però, clar, ha de ser algú que tinguis una mica de relació, perquè... Home, no serà el primer que trobis pel carrer, no ho coneixes de res, no? Dius, depèn de tu, clar, l'home dirà, o la dona, però què dius? Què vols dir? Qui sóc jo? Què he de fer jo per tu? Clar, anirà a casa seva, no. Cavilant, i bam. No volem això. Molt bé. Bueno, i propòsits d'any nou. Com aneu de propòsits d'any nou? Home, no ho sé, avui tenim aquí amb nosaltres el Xavi Capdevila. Jo, t'has proposat alguna cosa, Xavi? No ho sé. Bueno, no sé.
Com tots els anys, no? Jo crec que vagi bé. T'has apuntat un gimnàs, tu? Jo porto ja diversos anys apuntat. Sí. T'has decidit a demanar-li la mà a la teva nòvia? Fa 25 anys, tu. Però 25 anys fa... Però si, no li he demanat... Si té, quants tens? 23? 23, sí. 23, sí, que hi ha dos anys de... Ja, és que ve d'una altra reencarnació. Clar, clar, per això, per això. Sí. Déu-n'hi-do. El tema sí. Del gimnàs... Sí. Jo molt... Ah, no, els propòsits, deia. Sí. Però en el cas concret del gimnàs... Jo a vegades vinc a actuar, arribo tard a casa meva, arribo a la una, i a prop de casa meva hi ha un gimnàs d'aquests de 24 hores. Ah, sí. I és realment inquietant que a vegades arribant a la una matinada, a una i mitja, a aquelles hores sempre hi ha un tio sol a la cinta. A la cinta o a la bicicleta? No, està a la cinta. A la cinta, sempre a la cinta. Jo crec que ja ens coneixem, que ja ens mirem i diem, ah, mira... El salut, és a dir, tu tens un gimnàs a prop de casa... De 24 hores. Hi ha un tipus... que quan tu passes i el veus pel vidre, diguéssim... Una i mitja. Abans no, jo no passo i no sé si... A veure si estarà tot el dia allà. Però sempre va al mateix ritme, pregunto? Això ho hauré de comprovar. No, perquè calla que no li haguin dit a casa... Vés a fer una mica de cinta. Volta, no? Una mica de cinta i ell digui... O per no. Amb el fred que fa... Si em diuen que vagi a fer una volta... O per no estar a casa, se'n va al gimnàs, clar, també. Clar, no, perquè hi ha calefacció, potser... Sí, clar. No, i tant, allà... Bueno, jo no he entrat, però tinc ganes d'un dia entrar i parlar una mica amb ell, perquè què tal, com està? Perquè clar, sempre estàs aquí sol, i jo també arribo sol... I de dir-li, quants quilòmetres portes, tu? Buah, però que jo... No, perquè... Et dirà, he fet el camí de Santiago 24 vegades anar i tornar, perquè clar, aquell ritme... Sí. Sí. O potser és un tipus que lloguen perquè la gent, perquè esperoni a la gent anar-hi i perquè actor, no hi va ningú. Sí, un tipus que es dedica... Sí. Vostè a què es dedica? Jo faig cinta per la nit. Entenc l'acció de màrqueting, però clar, arriba a molt poc públic, potser... com no. Jo, per exemple. I la gent que arriba a aquelles hores, no crec que estiguin per contractar anar al gimnàs, eh? Home, però... Sí que és veritat, i ja em perdonaràs, que li estàs fent un favor amb aquest tipus, perquè si ell es passa cada nit fotent quilòmetres a la cinta i et veu passar tu, no? Així, maco i content i castellà... Formós. Ell, el tio, deu dir, hòstia, això em prova. Clar. Per acompanyar, mira. Mira i diu, hòstia, vaig a continuar. No puc deixar-ho, això. Fa cinta per donar energia al gimnàs? Qui no et diu que aquella cinta... Ah, no ho havia pensat. A veure si és la persona que està sempre perquè allà hi hagi llum. Crear energia al gimnàs. Clar, però, hòstia. No ho havia pensat, això. Calla que no sigui això energia, com ho podríem dir, muscular. Sí. No? Sí. O sigui, aquell pobre que tu creus que està fent esport, no, està donant energia al barri. Al barri. Li paguen per donar energia al gimnàs. Sí. A veure, un moment. No, un moment. Això se'n va demanar, ja. A la velocitat que va caminant... Jo crec que podia donar energia a una bomba... O sigui, d'una tira de leds a una bombeta petita de leds. No crec jo que... Bueno, però si porta tantes hores... Es pot acumular amb una bateria. Mira, jo us vaig a dir alguna dels propòsits que jo m'he fet aquest any. Va, vinga, escoltem-los. A veure, el primer de tot, el primer seria continuar experimentant la gravetat quan vaig amb el bus, amb l'era 80 o l'era 96, quan entro les rotondes... Saps que alguna vegada ho he dit... Hòstia, és veritat. Els conductors entren tan ràpid a les rotondes que experimentes la gravetat zero. Notes allò de... Sí. Ai, que em puja tot, ara em baixa. T'has d'agafar la barra perquè t'aixeques i allò està guai de continuar... Maco. I mira que hi ha gent que paguen una milionada per anar-se'n a la quinta porra a experimentar-ho. Hi ha un avió d'aquests de la NASA que durant molt pocs segons, perquè pugen... I baixen en picat, i de moment que baixen en picat, s'aixequen. I nosaltres aquí, al Baix Llobregat... Per quatre, xavos. Compte, perquè... Si compres bitllet senzill, no és barat. Sí, sí, però bueno, es pot fer. Sí. Bueno, és una de les propostes per aquest any. Continuar experimentant la gravetat zero. Correcte. Mira, una altra, a veure què et sembla. No sé si us passa, Acostumar-me... a que els taps de plàstic de les ampolles ara els enganxen. Sí. Van enganxats, que clar, a vegades... Jo encara, amb això, hi ha hagut més d'una vegada que dic, què passa?
sí. I el ser trencat. Però estic, no estic sent ecològic. I ningú et va dir en el seu moment, escolta, que això no s'ha de trencar. És que ningú ens va avisar. De cop i volta, un dia vas comprar una ampolla de Coca-Cola i vas veure que estava el tap enganxat. Diu, què és això? Què ho fa, no? Que... després és incòmode, per tirar el líquid i tot. Bueno, la Coca-Cola es queda allà enganxada. Es queda allà... Has d'aguantar amb el dit pols de la mà el tap enrere al mateix temps que estàs volcant, diguéssim, el líquid. Però... compte que això s'haurà de fer fins i tot cursets accelerats. I podria afegir el curset després com tancar l'ampolla ràpid, perquè quan està enganxat el tap queda torçat. Gira tot. I no canta bé, t'has d'estar allà una estona... No seria estrany fer un torneig d'això, eh? Pues mira, de tancar ampolles... A velocitat de la llum. Sí. No? No, és a dir, el teu propòsit així doncs seria, en aquest cas, què seria? Acostumar-te. O sigui, que ja sí, per mi, ara com veieu, no és una cosa normal. Val. Doncs que l'any que ve, quan estigui fent això, dir-te, ja m'he acostumat. Molt bé. Ja tanco bé, ja no... ja no em cau... doncs estarem pendents de la teva progressió. A vegades passa que tires el líquid i et cau el tap i el tap fa que caigui fora. Clar, és el que diem, que això està dificultant i està fent que molta gent perdin els nervis. Clar, és que estàs allà, fa atenció. I mira, ja l'últim propòsit que tinc és quan saps quan a vegades estàs ajudant algú a aparcar, que fas... Sí, això. Ah, que et vols dir fa senyals de... Sí. Més a la dreta, més. No! Sí, prou! Ara. Jo acostumo a utilitzar el verb endereza. Val. Endereza. Endereza, que és un verb que únicament utilitzo per això. I m'he proposat deixar d'utilitzar-lo. I quin farà servir? Un altre. No ho podràs avisar. És que em fot ràbia, Endereza és la típica. És endereza, no? Però és que em fot ràbia. Però a tu t'agrada. No, i és que em sento atrapat amb aquest verb. Sembles al Mota, en els programes d'Endereza. És veritat. Clar, és que això també... Bueno, jo crec que ho fa molta gent. Ma mare, jo crec que és de ma mare. Diu, i amb el dit índex fas com una espècie de cercle i diu... Perquè en català no t'agradaria. No t'agradaria dir... Com seria? Redreça! A veure, no m'imagino... Redreçar? No, redreçar seria el verb, no? És com en castellà, sudadera, i en català, desuadora. No, ho sento, però no. Redreça. Que m'estàs fent suar la desuadora. Clar, és que sembla una pel·lícula... Compte a una pel·lícula... Redreça, és que no, és com... Sí, no t'hi veus, tu, dient amb el típic veí que et trobes del mar. Redreça! No, que és qüestió d'acostumar-s'hi, eh? Sí, és com qüestió d'acostumar-s'hi. Molt bé. Però, no ho sé, jo. Mira... Ho intentaré com a mínim. Vale. Molt bé. O potser no, dir vinga, però endereza sí, no. Endereza sí. Ho deixo. Ho deixes ja. Prefereixo deixar. Fantàstic. Mira, Amadeu, aquest any he decidit fer les notícies al Baix Llobregat, continuar a fer algunes, però anem a baixar una mica les revolucions, perquè clar, jo surto aquí molt tens. Jo surto aquí amb taticàrnia. I en alguna ocasió t'hem vist córrer. Clar, perquè estic tan revolucionat que dic, vaig a córrer una estona. T'hem vist córrer, no diguem per què. Per això. Bueno. Aleshores, dic, anem a fer alguna notícia del Baix Llobregat. Va. Alguna i relaxada. Però nivell relaxat. A veure què et sembla aquesta. Va, vinga, escoltem-lo. Vale, està bé. La música està bé, però jo no em posaré ara... Com si arribessin Breaking News. No. No. Atenció. Els bombers del Prat... Veus? El nivell ja canvia. Sí, és veritat. El tarannà és un altre. Sí. Els bombers del Prat... És que m'ofegava. No, és veritat. Els bombers del Prat rescaten a dues nenes atrapades en un columpi. Compte, eh? Atrapades en un columpi. Sí, ara ho explico perquè entenc que... Fa falta. Fa falta explicació. A les 19:30 del 9 de gener, els bombers... van rebre l'avís de que dues nenes s'havien quedat atrapades en un columpi. Que tu imagina't, Amadeu, aquest bomber, o aquest bomber... Sí. Mira, que han fet les seves proves, físiques, que és molt complicat arribar a ser bomber. Doncs que trucar... que dues nenes s'han quedat atrapades en un columpi. Un columpi! Bueno, tot és important, molt bé. Doncs ara, a partir d'ara, això va passar... Va passar. I a partir d'ara, a la notícia, no explica el motiu de per què aquelles dues nenes van quedar atrapades al columpi.
jo vaig a fer una suposició. Va. Aviso que a partir d'ara és suposició. Val. Val? Sí, jo sí. Crec que estaven les nenes amb un dels pares i les nenes estaven emprenyades perquè les dues volien fer servir el mateix columpi. Ja. Entenc que és un columpi d'aquests que són com una cistella. Això és un clàssic, també. Clar, i no, me subo jo, no, te subes tu. Sí. I el pare va dir, ah, sí? Ja fart, no?, de sentir-les. Ah, sí? Doncs pues ara us pugeu les dues. Decisió salomònica, no? I ja allò que, doncs va, ni una ni l'altra, les dues. Agafa una, pla, l'altra, pla, i amb la segona nena, jo imagino el pare que va... Saps aquest típic soroll de quan embasses algú al buit? Sí, fa, sí. Doncs pues va sentir... Això, sí, efectivament. Sí. I el pare ja va dir... Va ser una mica estrany. Aquí bueno, tenim un problema. Va començar a gronxar-les, les dues nenes contentes, perquè... Amunt i avall. Estaven les dues juntes, però clar, arriba el moment de marxar. Ja. I el pare diu, vinga, anem-hi. Marxem. I clar, aquelles dues nenes que s'intenten sortir d'allà... Apurades allà! Que no podem sortir! Que no podem sortir! Papa! Com ho fem ara? I el pare, bueno, vinga, venim aquí, nenes. I comença, el pare ja saps que es comença a estressar quan veu que s'agafa del braç... Clar, mira, escolta. No. No hi ha manera, eh? No. Ni posant mantega, ni lubricant. Ni en uno, res, no sortia. Les nenes encrastades a dins del seient. Tu imagines aquell pare... Hosti, quin drama. Imagina aquell pare com hauria estar estressat... Sí, per avisar els bombers. Avisar els bombers. I els bombers què devien fer? Pues els bombers, jo he vist les fotos de la notícia, no es veu bé, es veu com les fotos com de lluny, però els bombers... Van treure les nenes del columpi. Van treure amb l'eficàcia que sempre li hem reconegut. Com ho van fer? No sé si van haver de trencar el columpi. No ho sé, la qüestió és que... Però bé, ràpid, va ser ràpid. M'imagino amb una radial... Mira. Compte! La càmera de la nena, no! Compte! No. Prou. No, és que és perillós i difícil. No, però bueno, que... Déu-n'hi-do. Però a més, per el que posava la notícia, les van treure en re, eh? Allò de pim-pam. Pim-pam. Toma la casitos i la van treure. Déu-n'hi-do. Queda... Pues mira... Va acabar bé la cosa. Amadeu, per acabar el safareig... Vinga, per acabar. La dada definitiva d'aquest any per tot el Baix Llobregat. A veure. I és que el Baix Llobregat és la tercera potència econòmica de Catalunya. Carai. Atenció. Maco. La nostra comarca té un producte interior brut de 27.114 milions d'euros. Què dius, ara? És la tercera comarca, la tercera potència, i representa el 11,1% del producte interior brut de Catalunya. Que ningú digui, que això és el Baix Llobregat. Algú de Vic, algú d'Osona, que digui, tu estàs al Llobregat. Això és el Hollywood espanyol. Aquí tu, sí o no? Tu ets de Vic, doncs tu ets català. Gràcies a què? Gràcies a mi, que sóc del Baix Llobregat. És el Hollywood, clar. Com a mínim, català. Com a mínim. Sí, les costes aquestes de Califòrnia, que, tothom, venga. Va, aquí pilla tot el mundo. Els euros. Pues venga. I aquí venga. Fem nosaltres. Hosti, doncs, genial. Ens agrada que ens diguis que hagis acabat amb aquesta data, perquè ens don com a mínim, optimisme. Clar, optimisme. Divendres, optimisme i clar que sí. Tota bufa. Vinga, tu, aquí viva la tia Pepa, tu. Vinga. Molt bé, ho deixarem aquí. Vinga. Ho deixarem aquí, la setmana vinent més, eh? Més, per suposar. Moltes gràcies, estimat Josep Maria Reventós. La setmana vinent més i estem com...